circuit és el mateix de cada any, l'organització molt bona organització i bueno, ara ja nerviosos per partir. Hi ha molts equips perquè sabeu que és dura per fer-la individual, tant el circuit de peu com de BTT és bastant dur. Estic entrenant bastant, però bueno, ja veurem, i el meu company crec que és bastant bon en bicicleta, ja ho veurem, però bé, la qüestió és passar-ho bé. Bé, preparat. Faig equip amb el meu germà i a veure si aconseguim una bona posició. M'ha trobat lento, però bé, vinc de descansar després de l'atú i tot que m'ha anat bastant bé, no sobrat també, ha sigut fàcil. La veritat, jo m'havien convidat a fer aquest duo i vaig venir molt de gust i vaig dir que m'ho de cercar un corredor que faci via, però dic que jo ara mateix vaig molt malament. I bé, s'ha demostrat, ja fa molta via arribar, jo he pogut mantenir la bicicleta perquè estic un poc de vacances i la veritat, molt content i home, l'any que ve menys hi tornem. La veritat que m'he trobat molt bé, la bicicleta per jo ha estat més dura que l'any passat, però la veritat que després córrer m'he trobat molt bé quan he portat la bicicleta i he pogut batre el rècord. Crec que bé, la part de córrer un poc dura, són 5 quilòmetres d'asfalt i la veritat que se va pesar la part de bicicleta molt bé, la veritat és que ha estat molt bé la bicicleta.